Bona tarda a tothom i benvinguts a la 9a escola d'estiu de la Biblioteca Infantil i Juvenil Can Butxosa. Ens fa molta il·lusió que estigueu tots aquí i que compartiu amb nosaltres tota aquesta setmana que hem preparat amb molt d'esforç i que esperem que us ho passeu molt bé. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies al Miquel Pérez, el regidor de Cultura, Educació i Joventut, per estar aquí amb nosaltres aquesta tarda, a la Carme Fanoll, la cap del Servei de Biblioteques, i el senyor Salisbury per venir des d'Anglaterra fins aquí per fer-nos aquesta conferència inaugural. Aquest any, si ho heu vist, esteu tots aquí, evidentment que sí, l'escola d'estiu la dedicarem als àlbums il·lustrats, a com llegir els llibres, aquests àlbums que estan compostos per text i per imatge, i el que farem serà un petit viatge que començarem demà anant des de les parts més generals d'aquesta temàtica fins a les experiències pràctiques. Començarem demà al matí amb la Montserrat Castillo, que ens farà un petit recorregut per la història dels il·lustradors catalans a principis del segle XX, i després tindrem en Joaquim Noguero, que ens farà una conferència sobre l'art dels nens. És important també en aquest context. Després tindrem les nostres pauses de dinar i d'esmorzar, i per la tarda començarem els tallers pràctics de descoberta de diferents il·lustradors. A les 5 de la tarda, a les 5:30, tindrem Les revoltes de la Lola Anglada, que és la lectura dramatitzada que farà la Carme Sansa sobre les memòries d'aquesta il·lustradora, i jo diria que més que il·lustradora, artista. I després tenim un segon passi per aquells que vulgueu repetir i per altres persones que s'han quedat fora. Sabeu, tots els que esteu aquí, que es va omplir de seguida l'escola d'estiu i que hi ha hagut molta gent que s'ha quedat fora i que hem intentat obrir en la mesura que ens ha sigut possible amb les conferències inaugurals i de clausura i l'espectacle aquest de la Lola Anglada perquè tothom pugui venir. Després, el dijous, aprofundirem una miqueta més, vindrà l'Emma Bosch, que ens parlarà precisament dels àlbums que no tenen text, només tenen imatge, com els hem de llegir. I després de l'Emma tindrem una taula rodona amb 3 il·lustradors. Tindrem l'Ignasi Blanc, la Noemi Villamuza, que la tenim per aquí avui també, i a la Maria Rius, i el que farem serà aquest diàleg intergeneracional entre 3 il·lustradors molt diferents i com veuen ells la seva professió, també conduïda pel Joaquim Noguero. Per la tarda, més tallers, espero que vingueu amb ganes de fer coses, sobretot per les tardes, d'acord? I el divendres ja veurem les experiències pràctiques, com aplicar aquest tipus de document a les escoles. Tindrem en Jaume Centelles, com treballar-ho en família, tindrem a la Marta Roig, la Nati Calvo i la Glòria Gorgs, que també són per aquí, i que ens explicaran com poder-ho fer, i després com treballar entre la biblioteca i les escoles. Nosaltres us explicarem l'experiència del pla de lectura que fa més de 20 anys que portem aquí a Parets del Vallès. Per la tarda farem les conclusions i llavors vindrem tots cap aquí una altra vegada, no heu de patir, tindrem transport, vindrem cap aquí. O sigui, avui la conferència inaugural la fem des d'aquí per donar cabuda a més gent, però tota la resta serà a la biblioteca i els que no la coneixeu tindreu l'oportunitat, i els que només podeu venir avui o el proper dia us convido a que qualsevol dia ens vingueu a visitar i descobriu aquest tresor que és la Biblioteca de Can Butxosa aquí a Parets del Vallès. I jo per part meva això és tot el que us volia dir, donar-vos sobretot les gràcies per haver vingut i esperar que us ho passeu tan bé com ens ho hem passat nosaltres programant-lo, pensant-ho, fent fins a l'últim moment, i ja està. Moltes gràcies. Molt bé, i ara, si de cas li cedirem la paraula a la Carme Fanoll, la cap del Servei de Biblioteques. Molt bona tarda a tothom. En primer lloc, volia donar les gràcies a la Gisela i al seu equip per aquesta energia i per aquest entusiasme i per haver fet possible reeditar per novè any consecutiu aquesta escola. És un plaer enorme estar amb vosaltres. També vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Parets, al meu company
de taula el regidor de Cultura, que s'estrena en el càrrec i el que desitjo la màxima energia per mantenir aquesta bona tasca de la Biblioteca Can Butjosa i de l'altra biblioteca també de Parets. Teniu la sort de tenir un potencial importantíssim en biblioteques i em consta ell que és mestre que el coneix de primera mà, per tant que el sap valorar i estaré contenta d'ajudar-vos des del Servei de Biblioteques a continuar potenciant-lo. Evidentment, també vull donar les gràcies a vosaltres, al públic. És un plaer adreçar-me, diguéssim, a bibliotecaris, mestres i totes les persones que esteu involucrats en la millora del foment a la lectura, en la divulgació de la importància del món del llibre. Em sembla que ens cal aglutinar energies perquè, com bé sabeu tots vosaltres, al nostre país tenim una dada que haurem de modificar com sigui, haurem d'esforçar-nos a que no sigui aquesta dada del 35% de ciutadans que no llegeixen ni un sol llibre a l'any. Hem de fer tot el possible amb accions com les que es programen aquests dies a Parets per revertir aquestes dades i perquè d'aquí uns anys no tinguem que donar aquesta dada tan negativa. Per tant, enhorabona pel programa. A mi m'agradaria comentar-vos, jo crec que també molts de vosaltres ja sabeu que aquest any estem celebrant l'any de les biblioteques. El govern commemora el centenari de la creació de les 4 primeres biblioteques per part de la Mancomunitat, un govern que va saber estructurar un país a través de la cultura, que va visionar que les biblioteques tenien que ser un dels puntals per aixecar un nou país, una nova manera d'entendre el país, que va voler que tots els municipis de Catalunya disposessin de biblioteca, escola i telèfon en aquell moment. Per tant, som hereus d'uns referents en aquest sentit. La història de les biblioteques ha patit molts alts i baixos, però jo crec que hem de saber visualitzar la potència que va crear aquest sistema i aprendre d'aquell moment. Ja en aquell moment, el 1915, es va estructurar la primera escola de bibliotecàries de l'Estat, que aquest any també celebra el centenari, la Facultat actual de Biblioteconomia, i en un dels projectes que hem fet de digitalitzar els dietaris d'aquestes primeres biblioteques que es van crear fa un segle, podem llegir o podeu llegir, perquè estan digitalitzats i a l'abast, i tenim un projecte amb la Biblioteca de Catalunya que es diu Transcriu-me, i on els donem a conèixer i us demanem la vostra col·laboració d'aquells textos, diguéssim, manuals, d'aquesta cal·ligrafia de les bibliotecàries, transcriure'ls en digital per encara divulgar més aquesta tasca que feien dia a dia les bibliotecàries d'explicar el que veien, com ho veien, per què treballaven d'aquella manera. Doncs en tots els dietaris que hem digitalitzat veureu que una de les principals preocupacions de les bibliotecàries era el tractament amb els nens. Per què venien més nens, per què els nens i les nenes, el comportament, les escoles, la relació amb les escoles, això fa 100 anys. I és molt bonic d'aprendre això, que sempre penso que les biblioteques públiques hem tractat i hem treballat com a base la secció infantil, i això penso que ho hem de mantenir i potenciar molt. Aquí avui hi ha bibliotecàries que fa molts anys que treballen perquè això sigui un fet i en exportar bones pràctiques. Tenim en el programa la Glòria Gorg, la Nati Calvo, etc., la Marta Roig, que són també referents, igual que ho és Can Butjosa, en expandir aquestes bones pràctiques que ja fa 100 anys s'intentaven crear. Cal recordar que fa 100 anys un dels canvis o el sistema de noves biblioteques públiques que va ser, diguéssim, imitat o que va prendre com a mirall el sistema de biblioteques Carnegie de Nord-Amèrica, doncs el que va implantar, un dels canvis importants, va ser crear seccions infantils. Anteriorment els nens no podien accedir a les biblioteques públiques dels ateneus que s'havien creat, no hi havia cap racó per ells, i va ser amb aquest naixement d'aquest nou sistema de biblioteques que van ser benvinguts, amb un altre tractament. Veureu també en aquests dietaris com les
les bibliotecàries eren molt estrictes amb el comportament dels nens. Jo crec que això ha canviat molt amb el temps, però penso que és interessant de conèixer la història, igual que en el programa d'aquests 4 dies m'agrada veure que ens preocuparem i ens ocuparem de donar a conèixer la història dels il·lustradors catalans, i això doncs també ens plau molt. L'any de les biblioteques té aquest doble objectiu, donar a conèixer la història de les biblioteques, aquest centenari, i sobretot el segon objectiu és repensar què han de ser les biblioteques en el futur, des de la mirada del 2015 i tenint en compte totes les cruïlles que tenim amb el món digital, amb el desplegament de molta altra infraestructura cultural, de lleure. Quin és el paper de les biblioteques i del bibliotecari en el futur, en el present i en el futur? I penso que en fòrums com aquest es treballaran aquestes línies. Tenim molts reptes, un d'ells és que el bibliotecari, que és el motor de la seva biblioteca, i aquí tenim un referent, jo penso que associem molt sovint les biblioteques als seus directors, al seu equip, perquè realment són el potencial d'aquella biblioteca. Doncs tinguin el coneixement que avui es desprendrà d'aquí. Han de ser prescriptors. Els bibliotecaris amb el seu fons l'han de conèixer, l'han de saber divulgar, han de ser referents en la seva comunitat, no només a nivell literari, sinó també a nivell cultural. Des del Servei de Biblioteques tenim molts de deures en aquest sentit, a nivell de formació, a nivell de biblioteques escolars. Penso que hem de reivindicar, hem de fer molta més feina a nivell de biblioteques escolars per millorar-ne el nivell, perquè sigui totalment transversal, perquè hi hagi equilibri territorial en el tema de biblioteques escolars. Em fa l'efecte que també tenim molta feina a fer en formar el personal de les biblioteques en aquesta mena de coneixements, que tots els bibliotecaris del país coneixin a la Noemí Villamuza, en Jorge Caballero, que avui ens acompanyen. Jo crec que ja que tenim aquest bon nivell, ja que es parla aquí a la introducció, és el segle d'or de la il·lustració a Catalunya, jo penso que estem en un moment fantàstic. Penso que iniciatives com aquestes ens fan divulgar aquest bon moment, aquests bons protagonistes. Us torno a donar les gràcies i l'enhorabona i em poso a la vostra disposició per continuar aquest camí d'impuls en aquesta biblioteca tan important de Can Butjosa, i ens anem veient durant aquests dies. Gràcies. Gràcies, Carme. Sí, ara li donem la paraula al Miquel Pérez, el regidor de Cultura, Educació i Joventut. Bé, bona tarda a tothom. Per mi és un plaer estar aquí amb tots vosaltres. La veritat és que és el meu primer acte com a regidor de Cultura i m'emociona molt que la Gisela m'hagi convidat a aquest acte tan important, perquè per mi la biblioteca és, podríem dir que és el cor de l'escola, el cor d'un poble. Per mi la biblioteca és una de les parts més importants de la vida de les persones. La meva experiència és que quan era petit, a casa meva es compraven alguns llibres, però un dia vaig descobrir que s'havia obert una biblioteca al meu poble, i aquesta biblioteca es deia i es diu Can Butjosa. Jo, gràcies a aquesta biblioteca, he conegut mons diferents, he pogut llegir còmics, novel·les i m'he format com a persona. Després, clar, m'he fet mestre, he treballat amb els nens a l'escola i sé que la biblioteca és molt important per la formació dels meus alumnes. Els llibres són molt importants i aquests nens i aquestes nenes a través dels llibres poden aprendre un munt de coses. I també vull dir que els llibres que es tractaran en aquesta escola d'estiu, els llibres de les imatges, els àlbums d'imatges, són uns llibres molt atractius per tots els nens i les nenes. A la classe, quan algun nen o nena té alguna dificultat per llegir, va molt bé poder disposar d'aquests àlbums il·lustrats, però no només per nens de 8 o 9 anys, sinó, per exemple, nens de cicle superior, que de vegades et trobes amb nens i nenes que tenen dislèxia o que tenen moltes dificultats per llegir, o simplement no els agrada llegir. I quan els ofereixes un llibre il·lustrat, un àlbum il·lustrat,
se'ls il·luminen els ulls i canvia totalment la seva concepció del que és la lectura. D'aquesta manera, jo com a mestre he aconseguit apropar la lectura als meus alumnes gràcies als àlbums il·lustrats. Per això, per mi és molt important poder participar en aquesta obertura d'aquesta escola d'estiu. No només a nivells d'alumnes, a nivell de, per exemple, les meves filles, quan eren més petites, els àlbums il·lustrats els encantaven i són uns llibres que permeten no només avançar en una història i endinsar-te dins la història, sinó també interpretar les imatges al teu gust, perquè hi ha àlbums il·lustrats, com ja sabeu, que no tenen text, i la veritat és que la imaginació en aquest cas es desborda, és increïble. A part, clar, de les il·lustracions, et trobes il·lustradors o il·lustradores que fan uns dibuixos increïbles, que fan sentir l'art, que fan sentir que quan tu llegeixes vols d'alguna manera agafar un llapis o agafar tinta i començar a dibuixar, i de vegades t'expliques o et preguntes com és possible que a través d'un simple dibuix i una petita frase puguin dir tantes coses a aquests llibres. Jo per això estic molt content que es faci aquesta escola d'estiu a la Biblioteca de Can Butxosa i que es faci sobretot aquest treball sobre l'art de llegir imatges. Vull donar gràcies a tots els alumnes que us heu volgut apuntar a aquest curset i venir al nostre poble. Esperem que us agradi l'experiència de venir a la nostra biblioteca i que no sigui l'última. La nostra biblioteca és una referència a nivell català i a nivell espanyol i, com ja us he dit, molts veïns de Parets que després hem estat mestres o hem estat qualsevol cosa a la vida, ens ha format aquesta biblioteca. Moltes gràcies i que ho passeu molt bé. Molt bé, doncs per últim només ens queda donar pas al professor Salisbury. A mi m'agradaria introduir-vos-el una mica. Martin Salisbury és el director d'un màster a la Cambridge, Cambridge School of Arts. El màster es diu Children's Books Illustrations i també és director del Center for Children's Book Studies d'aquesta universitat, on dirigeix diferents projectes de recerca en diferents àmbits. Ell, de fet, ahir, quan sopàvem, ens explicava que havia començat, ell es va formar en il·lustració i llavors va començar la seva carrera professional com a il·lustrador, va il·lustrar durant molt de temps, fins que un dia va tenir l'oportunitat de començar a donar classes, una cosa que l'apassiona, i l'any 2001 va ser quan va crear aquest màster. En aquest màster han passat moltíssims alumnes, és un màster que hauríem de copiar la fórmula, diguéssim, i portar-la cap aquí perquè, contràriament al que ens passa en els estudis aquí a Catalunya, en comptes d'haver-hi cada cop menys estudiants fent el màster, n'hi ha cada cop més en allà i la feina és la que es troba ara el juliol d'haver de seleccionar els millors candidats per formar part d'aquest màster. De fet, vull fer una mica de record a la Marta Altés, que va ser gràcies a ella que ens vam posar en contacte amb el professor Salisbury, gràcies a que ens va fer un pòster l'any passat i va quedar tan enamorada quan va venir a Can Butxosa que després, quan li vaig comentar, va dir «Ai, sí, has d'anar, que és molt maca», i això fa un any i aquí estem avui i estic molt contenta que així sigui. Bé, jo crec que el més interessant és escoltar-lo amb ell, més que jo continuï parlant de res, i en tot cas us deixem amb la conferència. La conferència serà en anglès, però tenim l'Almudena Herrera, que és contacontes també del Pla de Lectura de la Biblioteca de Can Butxosa i col·laboradora nostra i que farà la traducció simultània. Moltes gràcies a tots. Thank you, Martin. We're working. Are we on? Can you hear me? Yeah? Even if I walk over here? Good, good. Thank you very much. And thank you, Gisela. And thank you for inviting me here. It's a real thrill to come. I'm going to talk... I've got far too many pictures, I should say, so I'll have to be very quick with them. And the title is Thinking Pictures, and I hope it's not too awkward to translate because the
it kind of means thinking about pictures, but also pictures that think. El títol de la ponència és Thinking Pictures, que tracta no només que no vol dir que les imatges pensin, sinó que el que ens fan pensar les imatges. Diu que hi ha moltes imatges, llavors ja anirà una miqueta rapidet i així serà tot més dinàmic. And the little drawing there is by Saul Steinberg, the American graphic artist, who was really a visual thinker, and that's something else I'm going to be talking about a lot, thinking in pictures. This is a little drawing that I found in the sketchbook of one of my students, and it kind of sums up what a lot of us think when we're making picture books. I don't know if you can translate can you see the words? Aquest dibuix el va fer un alumne seu del màster i diu, si algú diu una altra vegada jo puc fer un llibre per a nens o ai mira, llibres de nens, que divertit, em sembla que els hi pegaré una patada a la boca. It's very colourful language. Un llenguatge molt poderós. But it's the kind of frustration that a lot of artists feel, a lot of picture book makers feel, that it's a subject that a lot of people think, oh yeah, I can do that, it's easy. But if ever you do study and learn to make picture books, you realise how incredibly complex it is. I'm sure you all know that. Estic segur que vosaltres també us trobeu en aquesta circumstància, que tothom pensa que és molt fàcil fer dibuixos per a nens, però després t'hi posis i tampoc no és tan fàcil. I'm just going to say a little bit more about my own background. As Gisela said, I trained as an illustrator, so I'm just showing a few pictures from my own work. I'm somebody who draws and paints a lot, and this is just a random image from one of my sketchbooks, and it happens to be from drawing in Sevilla many years ago. Aquest és un dibuix que va fer ell, està fent com un repàs de la seva trajectòria d'il·lustrador i era una imatge de Sevilla. I spend a lot of time, not as much as I used to, but a lot of time drawing people, and I also spend a lot of time in antiquarian second-hand book fairs. So this is a drawing in a sketchbook of a lot of people looking at books. En llibres, en fires de llibres, en antiquaris, i aquest és un sketch, un esborrany, en una d'aquestes fires de llibres. And I paint, and I suppose I'm in the tradition of those British watercolorists, travelling, painting from observation. This is a painting I did many years ago from a beautiful old tram depot in Porto in northern Portugal, which is no longer there. I recently was giving a lecture in the exact place where this used to be, and it's now a great big concrete lecture hall, sadly. Aquesta pintura la va fer quan s'estava formant i viatjant, la va fer a Porto, al nord de Portugal, i fa poc va anar a fer una altra conferència i just en aquest lloc on hi havia aquests tramvies ara hi ha un centre de conferències tot de fet de ciment. So yeah, that's my background in drawing and painting and then becoming an illustrator. And when I left art school, I did a lot of illustration in many different areas, books, children's books, book cover designs. These are just a few of them. Aquests són unes quantes de les portades que va fer després de formar-se com a il·lustrador, sobretot de portades de novel·les i de novel·les infantils. It can be very easy as an illustrator. It certainly was when I left college to very quickly become put into a kind of a box, and I think I was put into a box of doing a lot of non-fiction work, but I just began to do books like this and this one, which were more narrative and more close to the kind of things I really wanted to do. So I'm just really showing you all this work to say that's my background. I am an artist. Això és perquè conegueu el seu treball anterior com a artista, que al principi se sentia una mica com en una capsa, perquè sobretot el que no eren novel·les, i després quan va començar a fer llibres com els dels cantons, que ja podia fer
utilitzar una mica més la imaginació i doncs ja va començar el seu projecte com a il·lustrador. So that's to say I am an artist, but not doing much art these days because I'm doing so much more teaching. So this, I'm sure many of you will know Marta Alters, who's from Catalan, and she was one of my students on the master's course. It was actually started in 2000, with a very small group of students, but in recent years it grew bigger and bigger and it's completely taken over my life. La Marta Altés va ser alumna seva, ara ja no és tan il·lustrador, no és tan artista com professor, però ella va fer el màster al 2000 i d'aquí ha sortit el seu llibre, I am an artist, soc un artista. And Marta is a particular master at the picture book, as a maker of picture books. Gisela was explaining to me earlier the terminology. I get a little bit confused with the different languages. In English we say picture book, in French album, but I gather you say album. Il·lustrat. So just to distinguish from the illustrated book. So obviously the picture book is a book that gives its message through a combination of words and pictures as distinct from an illustrated book where the pictures add something to it. Que hi ha una diferència entre il·lustrar un llibre i un àlbum il·lustrat. A l'àlbum il·lustrat la imatge també expressa i també explica. Il·lustrar un llibre no ho és tant. Sorry, technical problems. Is that better? Yep, sorry about that. So this is Marta going back to the beginnings of this book, which was originally conceived as a project when she was a student. In fact, several of her books that she worked on as a student are now published. But I don't know how familiar you are with this kind of thing, but this is what goes on under the surface, and it's a much longer process than that. But this is Marta's, one of her early storyboards for that book, for working out the sequence. Aquestes són les seqüències del seu àlbum il·lustrat. La majoria d'ells són de la Marta Altés. La majoria d'ells són projectes que va fer durant l'estudi de màster, i aquesta feina que hi ha al rerefons, que no sempre se té en consideració o se coneix que existeix, doncs és el que us volia ensenyar, que és la seqüència de la història. And I think sometimes people think that it's a process of writing a story and then sitting down and saying, right, now I'll illustrate it. But of course it has to be conceived as words and pictures together. So this is why this process is so important. It's like drawing a story. En aquest procés són tan importants les paraules com les imatges. Llavors és un procés clau perquè després pugui sortir un àlbum il·lustrat. And this is just one example, but it will be revised and drawn again and again, and then you make little dummy books, just very rough paper stapled together so that you can start to work out what it feels like to turn the page. Hi ha molts de processos, se tornen a escriure, se tornen a repassar i se fa un llibret d'esborranys per veure com quedaria si passant les pàgines, com ens sentiríem amb la història. And as a process, I think it's most closely related to musical composition, really, in creating a book initially. I think this actual score here is for the Alleluia chorus from the Messiah. But you can see how that process is, where you can see the whole thing visually, and also the analogy extends to the fact that there is rhythm and pace and musicality in a picture book. Ha posat una partitura de l'alegria, l'estribillo de l'alegria del Messies, de Händel,
per a que veieu l'analogia entre el ritme i la pausa que té la música amb la que té també la musicalitat que té un àlbum il·lustrat. And this is another storyboard, but an even rougher, more basic one by another student called Tom, who now works in animation. But this is the kind of very initial visual thinking, not designed to show anybody else, just designed to get your thoughts down on paper. I aquest és un altre sketchboard d'un altre alumne que es diu Tom, encara més senzill i més simple, perquè veieu en quins processos han de passar els àlbums il·lustrats. Almost like a mathematical equation, actually. Com una equació matemàtica. And I found this the other day, which is by the 19th century French illustrator Granville, which perfectly illustrates the idea. It's a waltz, but it just brings together musical composition and drawing. Entre la composició musical d'una partitura i una imatge, que la va fer un il·lustrador que es diu Colombi al segle XIX. Okay, but it all begins with drawing, and these are two quotes by wonderful artist. Edward Borden is really only known in England. He studied at my school in 1920. He's very, very well known as a graphic artist now. He said drawing is another way of thinking. Saul Steinberg said drawing is a way of reasoning on paper. Aquí hi ha dues cites de dos il·lustradors anglesos molt famosos. Una diu llegir és una altra manera de pensar, que la va dir l'Edward Bowden, i l'altra és dibuixar és una altra manera de raonar sobre el paper. I don't know if you have the equivalent of the phrase visual literacy here. Yeah, which la literatura visual, aquí hi ha un equivalent, una paraula que equival a visual literacy, que és literatura visual. We hear it used more and more, but I must say I don't like it as a phrase because I think it's misunderstood. I think a lot of people think of visual literacy as something that involves trying to decode pictures into words by saying this means this means this, this means this. I clar, és un terme que no li acaba d'agradar perquè pot portar al malentès de que la literatura visual és descodificar en paraules les imatges. I think this is why so many children's literature and picture book academics like to study Anthony Browne. Anthony Browne is a wonderful picture book maker, but he's not typical. He uses visual metaphor a lot in a very obvious way. So you can look at a picture and you can say, this means this, ball means boy, tunnel means journey. And I think it's misleading to think of that as visual literacy. I, per exemple, molta gent agafa com a exemple de literatura visual a l'Anthony Browne perquè és molt fàcil de descodificar, que un túnel és un viatge o com que directament cada imatge té una transcripció literal, però no és així. I have to be careful I don't launch into a polemic because I have very strong opinions about this whole idea of visual literacy. For me, I think the best way to achieve visual literacy is to draw. Through drawing, you start to understand the visual. Children all draw, that's why they understand stuff. Adults stop drawing about the age of 8 or 9, and they think that drawing is a kind of magic trick that you either have or you don't have. I que ell creu que realment la millor manera per entendre una imatge és dibuixant. Els nens entenen el món molt més fàcilment perquè ells dibuixen, i quan ens fem adults ja no ho fem i entendre les imatges ens fa més difícil. So these are drawings by some of my students who always begin the course by doing a lot of drawing from observation. It can be any subject, but usually it involves drawing people,
doing things, as distinct from very formal studio drawing the world around them. Els primers dibuixos dels seus alumnes són de gent fent coses, no el típic dibuix d'estudi, sinó un dibuix més dinàmic. And the more they draw, really drawing is about learning to see and learning to look. Because when you draw from observation, you have to look really hard, and then you start to understand things, and gradually you start to develop your own visual language. I llavors, com que han de dibuixar, han d'observar, i a través de l'observació és quan s'entenen les coses i comencen a crear el seu propi llenguatge visual. So this particular student, who is from Israel, and she's just about to have her first picture book published. She's a wonderful artist, but she began the course doing a lot of drawings in museums like this, initially quite objective and analytical, but then gradually she started to see little narratives like this wonderful drawing of a child in a dinosaur mask playing with the skull. Aquesta alumna seva, que és d'Israel, va començar a fer els dibuixos als museus i al principi era molt analítica i molt objectiva, però després un dia es va trobar amb aquest dibuix d'un nen que està cavalcant un esquelet de dinosaure. But also, I'm always keen to dispel the myth that drawing is all about skill. We have many students, some who are very strong draftsmen, very good at drawing. Me or you. But there are many who are not natural drawers, natural draftsmen. This is an example. Aquí és un exemple sobre alumnes que tampoc no és un instint natural que tenen de dibuixar, llavors al principi és una habilitat que han de treballar molt. I don't know if you can read that, but it says, Frankie asks Tina out. And this is a drawing by one of my students who is a policeman. We don't have very many male students, maybe about 20%. We certainly don't have many policemen. But he really, really struggled with drawing, but his drawing is always speaking, and he has, at this time he had a very small child, 3 years old, called Frankie, and he was imagining Frankie when he was a teenager going through the agonies of asking a girl out. Aquí Frankie està intentant dir-li a la Tina, demanar-li de sortir, i llavors això al seu alumne li va costar molt de dibuixar i s'hi va esforçar molt, però al final té un diàleg en aquest dibuix. And Tina looks really scary. I Tina fa por. But what's so wonderful about the drawing is that it's full of emotion. He's just drawing, imagining what somebody is feeling. And he went on to do work on this picture book as he's a policeman. And he quietly told me when we were at the Bologna Book Fair that HarperCollins in New York had offered him $50,000 for a 3-book deal. But he had to change it to Officer Panda, so it's American words. Aquí l'autor va haver de canviar el títol, però per fi va aconseguir tenir un policia com a personatge principal, perquè el senyor Salisbury només té un 20% d'alumnes que siguin homes, llavors hi ha molts pocs policies. So another example of a student who is not at all a natural drawer, Kazuno Kahara, came to us from Japan. We have students from many different countries around the world. Kazuno had never done really any drawing at all. She sent me her work from Japan. She had studied as a librarianship, and she had done several courses in bookmaking, bookbinding, and book arts. And although there was very little drawing there, you could see that she was absolutely passionate about books. And like many students who have got a story to tell, they find a way to draw
that works for them. I don't know if you know these books. This one was in the New York Times top 10 picture books, and this was her most recent one, which is kind of based on her love of libraries. And they've been very successful around the world, and she uses printmaking process, lino cut. This is not her, this is another artist, but I don't know if you all know lino cut. It's a very simple, basic process of carving into soft... Oh, sorry, I'm going on and on. Just carving into soft lino. Aquestes fustes gravades s'imprimeixen sobre lli, i aquesta autora li va enviar els dibuixos al senyor Salisbury des de Japó, i no tenia gaires estudis. El que passa és que era una apassionada de la il·lustració, i li va enviar. Aquests van ser 2 llibres que van estar al rànquing dels 10 millors llibres del New York Times. New York Times? Yes. Vale. Best illustrated book. And she's, as I say, she's a librarian and she's very shy. I és una bibliotecària i és molt tímida. So that's the process, and for her it was a way of kind of overcoming her fear of drawing. Not working. Is that better? Is that working? Yeah, right. A way of overcoming her fear of drawing is kind of just putting something between you and the paper. So you roll up, when you've carved these shapes, you roll up with ink, with a roller like that, and you print. Passava un rotllet amb tinta sobre les fustes, i així interposava un element entre ella i el paper per a vèncer la seva timidesa. And we're seeing more and more books, I think, now that are made with very traditional print processes as a reaction to the digital aesthetic, I think. I think everybody we were talking about this last night, talking about the return of the very physical book. I ara hi ha un retorn als mètodes antics d'il·lustració per escapar una mica dels sistemes digitals dels ordinadors. So just back to Marta, this was the first book she did as a student on the course, and as I was saying, she's an absolute master of the picture book as a medium of expression. And this first book has been hugely influential, and it's because she really understands the theatre of the book. And if you know the book, we are seeing everything from the perspective of the dog, who is getting everything wrong. I si coneixeu el primer llibre de la Marta, que domina moltíssim com expressar una història amb la imatge, tot està vist des de la perspectiva del gos. He thinks his name is No. Que pensa que el seu nom és No. Everything he does, he is saying things like, I taste the food for them to check it's okay. I llavors ell, per exemple, diu coses com vaig a provar el menjar, aviam si està bo i se'l poden menjar, però com que tot ho fa malament des de la vista des de la perspectiva de les persones, tots li diuen no i ell es pensa que es diu no. So it's all about the disparity between word and image. So it's taking the idea of the relationship between word and image to an extreme because they're contradicting each other. Aquest és l'extrem de la relació entre imatge i paraula, perquè a més en aquest context se contradiuen. And children absolutely love it. You know, they think that they're the only person who knows the secret. I als nens els encanta. And as I say, she's been very, very successful. This first book was with a very small publisher in the UK, and they had huge success with it, and it was shortlisted for a number of big awards, such as the Waterstones Children's Book Prize. This is from the Bologna Book Fair. Aquest llibre va guanyar molts premis i també va estar exposat a la Fira de Polònia. And all of Marta's books deal with really quite important themes. They're very different, but the one thing that each book has in common is that it is empathy. She is always thinking about the way people feel.
Aquí hi ha un altre llibre en el que la Marta també fa un ús extensiu de l'empatia per poder plasmar el que la gent sent. And I would say that she's a visual thinker as well. This is from the bookshop in Cambridge where we're based, and we work closely with the bookshop. We have a lot of exhibitions and book launches, and we produced a number of these big panels for the shop. Aquí van fer una col·laboració junts, la Marta i ell, per a una cadena de llibreries a Anglaterra. And Marta's design for this panel says so much more about books and reading than any words could say, I think. Aquest cartell que van fer, que va dissenyar la Marta, pot dir amb la imatge moltes més coses que no pas es dirien en paraules. So just running through some of her notebooks and sketchbooks, you see that she is inspired by people and how different everybody is, and every little simple drawing is full of a sense of the unique personality of each character. Ella s'inspira en la gent, en com se senten i que cadascú és únic i diferent. This was a project, just an experimental project while she was a student, and it was when we teach the students about visual sequence, and she created this as a screen print. Is that serigraphy, you say? Serigrafia. Serigrafia. And it's called a chain of happiness, and it's all about people passing on to each other, again, very musical, passing on to each other things that make them happy. És una seqüència que és una cadena de la felicitat que se van passant d'uns als altres. Això és un projecte experimental quan feia el màster. Just like a musical score. Com si fos també una partitura musical. So this is Marta at the big awards ceremony in London with Nadia Shireen, who did this book, and they're holding each other's books. La Nadia Shireen i la Marta en una cerimònia a Londres. And Nadia is another one who had no background in drawing. She had studied law at university. La Nadia va estudiar dret, o sigui que tampoc no té cap experiència anterior amb dibuixar i il·lustrar. And this is another book that was hugely successful on its first appearance. When she had her graduation exhibition in London, about 6 publishers were fighting over this book. I també va ser un èxit rotund perquè hi havia 6 editorials que volien publicar el seu llibre i només era una exposició que havien fet del màster. And she eventually signed with Random House, but I think the thing that really works about her books is a kind of postmodern humor. It's about a little wolf that wasn't good at being bad. El seu llibre, que té un humor postmodern, que és la base del seu èxit, que per fi al final va ser publicat per Random House, és aquest humor de que, per exemple, lo malament que se'n surt, un llop per ser dolent no li surt bé. Won a big award at the Bologna Children's Book Fair. Que també va guanyar la Fira de Polònia. But you can see here again, going back to the very first drawings, how drawing is not easy for her. You know, it's a really painful process of trying to draw. Aquest és un dels seus primers dibuixos i també es veu com li costa i com és de difícil dibuixar. And you can see how with this spread, how far it's come to become much more dramatic by using the scale in a much more extreme way. I si veieu l'evolució de l'esborrany a la imatge final, com agafa molt més de dramatisme. And also changing the shape of the book. The shape of the book is really important to the narrative. And really it was this spread that dictated the shape that it needed to be. I el llibre, la forma que té el llibre, té una importància cabdal en poder crear aquest dramatisme. Okay, I must go much more quickly. So just going back to drawing, this is Birgitta Siff, who is much more of a natural draftsman, drawing in a hairdressing salon. Aquests dibuixos són de Birgitta Siff.
and then going on to her first book, which is all about being different, and it's based on her own brother who has some learning difficulties. Aquest llibre va sobre un nen que té dificultats d'aprenentatge, perquè el seu germà doncs, també en tenia. And this is at the Frankfurt Book Fair where her book was being launched. I aquí és la Fira de Frankfurt on es va llançar el seu llibre. And the book fairs are very important for us, especially the Bologna Book Fair, where I sometimes get asked to judge the things like the Ragazzi Award. So this is us looking at, I think, about 1,000 picture books. I les fires són molt importants perquè llavors els editors és quan ens escullen per editar. And this is the other competition, which is the open illustration competition, which anybody can enter, which I've sometimes been on the judging panel for. And you have to enter 5 images in sequence, and there were 3,000 entries, so we looked at 15,000 images. Abans han mencionat a la Fira de Polònia el Ragazzi Award, el Premi Ragazzi, i ara diu que també hi ha una competició d'il·lustració oberta en el que van haver de veure més de 15.000 il·lustracions. So I'm running through just a few more showing the early stages. This is a student from Norway called Silja, and she has the most, in my view, the most amazing ability to describe character. She can take any, in this case, any kind of odd creature like a bug and bring it to life. Aquesta il·lustradora es diu Silje Nielsen, que és de Noruega, i ella només fa bitxos. But of course it starts with objective research, drawing bugs and creatures just in a fairly realistic way, and then starting to work out how she could turn it into a character. I llavors ha fet tot un procés d'observació i de dibuixar de la forma més natural possible els bitxos, els animalets, per a arribar fins a una forma il·lustrada. Being from Norway, she's very shy, and her own expression never changes. But all of her characters, all of her kind of different emotions come out through her characters. Només les seves emocions no se li veuen a la cara, se li veuen als dibuixos. And that's her there. And this is a little group of my students after the recent Macmillan Awards, which is a big competition in the UK. And we won all the prizes. And this is Shuti, who won the first prize. Sarah won second prize, and Celia third prize. That's Emily Gravett, one of the judges. This is also one of my students, Mark. So. And the students, as I say, they come from so many countries around the world now. I don't know if you know, most countries will import and translate maybe about 40% of their books. In the UK, we import and translate, I think, something like 4 or 5%. So it's very insular. Sí, la majoria dels països importen un 40% dels llibres il·lustrats, a Anglaterra només és un 4%. I els seus alumnes, abans la imatge que ell mostrava, van guanyar la majoria dels premis en una altra competició que es diu Macmillan, que és molt important a Anglaterra. So of course, illustrators from around the world, they want to be published in English because there's the whole American market. So more and more students are coming from other countries and being educated in the UK and then being published in the UK. So at least we are getting more of an influence from Spain and Catalonia, from people like Marta, but they're having to do it by coming in the back door. I clar, per això, per aquest motiu, molts il·lustradors van a Anglaterra o Estats Units, on el mercat on poden publicar és molt més ampli, i llavors Anglaterra rep la influència de molts països com Espanya, Catalunya, tot arreu, però que han d'entrar per la porta del darrere. But I think it is gradually changing, and we are beginning to see in the UK a number of new small publishers who are specialising in really beautifully produced books and are also buying books from other countries like Spain and the Far East and many countries. This is one of my current students who's from Taiwan.
Aquesta il·lustració és un dels seus alumnes actuals, que és de Taiwan, i diu que ara la tendència aquesta s'està revertint i ara a Anglaterra s'està important bastant de producció estrangera amb editorials petitetes. I love this project. The narrative is all about a boy who draws and draws and draws, and he decides to make his drawings come to life. And the most difficult thing was for the artist to make a drawing of a drawing that was believable as a character but still looked like a child's drawing. Al Martin li agrada molt aquest dibuix perquè parla d'un nen que comença a fer dibuixos i vol que tornin a la vida. Llavors la perspectiva d'un dibuix és molt difícil de plasmar, però encara manté aquesta essència d'àlbum il·lustrat infantil. So a great deal of time is spent by students trying to make their characters come to life. So again, it means drawing and drawing, trying different media, materials. Here, this student is using stencils and spray paint, so that there's the stencil and there's the image, and then she's drawing onto the image. Aquí està provant diferents tècniques fins que arriba al dibuix final. This one, I think, also is very interesting. This is Ellie Snowden, a recent graduate. Very traditional approach, if you like, a very English approach, but beautifully sensitive sense of character. Aquest enfoc és molt britànic, molt antic, podríem dir, però també emociona i té aquest sentit de personatge. And of course, this is from Edward Lear's The Owl and the Pussycat, and she based it on her grandparents. L'autora es va basar en els seus avis i els va transformar en gatets. So her problem was to work out how do you make an owl and a cat dance convincingly. So she had to watch many hours of Fred Astaire and Ginger Rogers, and then translate that into the animal anatomy, which is a lot of work. Va fer molt de treball observant moltes pel·lícules de Fred Astaire i Ginger Rogers i després va transformar la òliba i el gat en dos ballarins, cosa que no és gens fàcil. And again, a lot of storyboarding and moving things around and changing. More different media. I don't know how interested you are in the kind of media and processes that people use, but as I said earlier, printmaking has become more and more important, paradoxically, in this digital age. Paradògicament, en aquesta era digital, cada vegada més el procés d'impressió està cobrant més rellevància. So this just gives you some kind of sense of the kind of experimentation with different media in the sketchbook. These are, again, lino prints, and this just shows you how much work goes into trying to work out the color balance. Aquí estan provant la paleta de colors en el llibre de sketchos abans de la impressió. We had a very big success at the Bologna Book Fair this year with Maisie, who's just graduated, and these are some of her sketchbooks. And she won the International Prize for Illustration, which is $30,000. And again, I would say her work is not typically British. She is very typically British. But her work is more, quite adventurous for the British market. Ara està parlant de la Maisie Shearing, que és una noia britànica que va guanyar un premi que li van pagar $30,000, que no està gens malament. Ella és molt britànica, però els seus dibuixos són potser massa agosarats per al públic britànic. I mean, you're probably aware that the British market for picture books has been very conservative. We always look at Spanish artists and French artists and think how wonderfully creative they are. But I think the British publishers are so concerned about selling to the Americans that traditionally there's been a quite a narrow visual approach. Hi ha un
un espai entre el mercat britànic, que sol ser molt conservador, i miren els il·lustradors espanyols i francesos com a gent molt creativa, i les editorials que tenen aquest tarannà de buscar només la visió més americana i més tradicional. And this work that won the big prize is a graphic novel based on the memories, on her mother's memories of school days. Aquest llibre va sobre els seus records de la seva mare quan era a l'escola. And the award is funded by the Spanish publisher SM, Fundación SM. Yeah. Okay, I'll quickly go through some more sketchbooks. Sorry, some of this would be too repetitive, but these are student drawings for the 150th anniversary of Alice in Wonderland. Aquests dibuixos són del 15è aniversari, el 50è, perdó, aniversari d'Alicia al País de les Meravelles. There have been many competitions to celebrate the 150 years. 150è. Another student project. This is a student from Malaysia. Aquest estudiant és de Malàisia. Hi va haver molta competició. And there's a very strong aesthetic at the moment that you might call a kind of retro aesthetic, again, which I think is a reaction to the digital era, a kind of post-digital time when a lot of artists are using fewer colors, harking back to the days of limited color with early print processes. S'està tornant a un estil més retro, en contraposició a l'era digital. Se fan servir menys colors, com passava en les primeres èpoques de la impressió. There's again a current student, Jane McGuinness, that has got that kind of very strong 1950s flavor. It's done digitally, it's produced through the computer, but the computer is only used as a tool to layer the colors. En aquest cas de la Jane McGuinness, el llibre està fet per ordinador, però només per escollir els colors. Similarly, this is a mixture of drawing and computer. The artist has drawn this very in great detail in pencil and then just laid very thin digital Photoshop color. El dibuix està fet en llapis, però amb ordinador se fan modificacions de color. For me, this is an incredibly powerful image. Every year when we have our big exhibition in London, as I say, there's always one student or even one image that causes a huge interest amongst publishers. And this year it was this one. It's from a book that's going to be published by Anderson Press, but it just seems to say so much as a single image. It's about imagination, it's about curiosity, it's a whole story in one image. Aquesta imatge és molt poderosa. Hi ha vegades que les editorials es queden impressionades per una imatge, i en aquest cas enguany ha sigut aquesta imatge que parla d'imaginació, de curiositat, i al final es publicarà per Anderson Press. And it was given an award at the Victoria and Albert Museum just a few weeks ago, and that's Dan, who is the artist. As you can see, I always try to stand next to my famous students, just to bathe in their glory. Que s'ha fet una foto amb un il·lustrador famós. And this is an interesting one, again talking about the format of a book. This is David Barrow, who's just graduated. This is a book that's going to be published by Hodder and Stoughton, who are part of Hachette. And it's a book about living in high-rise apartments. So the book is very tall. This is a double-page spread. Aquest llibre està en un format de doble alçada i parla sobre com viure en un pis, en un àtic. So if you can imagine this page folded, the book is this shape, and as you go through the story, they go up and down the stairs on every page because they keep forgetting things. They're trying to go on holiday, and they come down the stairs to the car and they remember something and they go back up. And it's very clever, but it needs to be that extreme shape.
en la història van pujant i baixant les escales perquè sempre s'obliden coses. Ai, que hem de baixar a buscar els claus, que anem de viatge, au, que torna a pujar. I així utilitzen l'alçada del llibre per anar pujant i baixant. And again, just to talk about technique and process, he uses drawing on paper like this in sections, so you can see just drawing some of the sections, and then using printmaking, just rolling up textures, and then putting it all together through the computer. Van provant les alçades, les textures, fins que ho passen a l'ordinador. So instead of the computer being this kind of all singing, all dancing method, it has become really now just a very simple tool for putting things together. I ara per fi l'ordinador ja és considerat no com una cosa essencial, sinó com una eina més per al procés il·lustrador. And this is the same artist again, but what he's really interested in is light. And you can see here how much he loves playing with light. And this all began going back to drawing, making lots of drawings in pubs. És del mateix artista que abans i ara, com està molt interessat en la llum, doncs ha anat a observar als pubs anglesos. So at the very beginning of the course, he did his drawing project in pubs, and just looking at the way light, artificial light, natural light, the way it affects figures and atmosphere. Es fixa en l'ambient i els jocs que juga la llum, només observant a dins del pub llum natural, llum artificial i dibuixant. So this is what I mean really by visual literacy, learning to see. You spend hours and hours drawing in a pub, just trying to understand the way the light falls on a figure. That then affects the way you deal with light in an illustration, and of course would affect the way you understand an image. Té un valor molt important passar-se hores i hores dibuixant en un pub, veiem com afecta la llum, perquè això tindrà una repercussió en el dibuix. Just a few more recent graduates and their published books. This one is all collage. It's very old-fashioned, cutting out paper, sticking down, so it's all scissors and glue. I aquest mètode és el collage, el típic collage de tallar paper i enganxar-lo en cola. This book has been very successful. I think the sequel has just come out. It's a very humorous book about the Queen, obviously the English Queen, but it's never stated. And her hat blows away and she chases it around London. Aquest és un conte molt divertit de com va buscant la reina el seu barret per tot Londres. The publisher published it really quickly because I think they were afraid the Queen was going to die before it was published. And this, sorry. Cal que ho tradueixi. Que els editors volien publicar molt ràpid, no fos que la reina es morís abans. This is the same illustrator, Steve Anthony, who is really, in the same way as Marta Altez, he understands the rhythm and flow of a picture book. I don't know if his books are in Spanish, yeah, but he's been extremely successful. Just quickly, a few more. This one is much more traditional. Vic Turnbull, very, very beautiful book, all pencil and hand colouring. Tot està pintat en llapis i a mà. Són uns exemples. And this one is digital, but I'm showing it because it's done by a student who spent a lot of time printmaking. So this is screen printing. You can see here screen printing. And now she does her books digitally, but her understanding of how to make the image digitally comes entirely from the process of screen printing. Aquesta autora va començar a utilitzar aquesta tècnica i ara dibuixa digitalment, però el seu coneixement d'aquesta tècnica fa que el dibuix digital. So if you look at a book like this and you're, as it were, we're talking about reading pictures, yes, you can read the story in the pictures, but I think equally the art in the pictures, the aesthetic of the pictures, to understand that will come more from understanding the process of making.
aquest coneixement del procés de dibuix permet ser més conscients de la part artística, no només entendre la història, sinó també ser conscients de l'art que comporta aquesta imatge. And this is her next book, which again is digital but produced in the same manner. This is more screen printing from a student called Gemma O'Callaghan. All screen printed, and there's the book that she illustrated for Michael Morpurgo. And I'm going to be very quick because I know I'm running late. Many of you will know this one? Yeah. This was, I think, was the most successful book in terms of selling to different countries for Macmillan. It's been sold to so many different countries, and again, it's all about the character. Aquest llibre ha tingut molt d'èxit també, publicat per Macmillan, i perquè el protagonista té molt de caràcter. And a few more. This is, I talked about new publishers springing up. We have a wonderful new publisher called Nobrow, and their imprint Flying Eye Books, and they are producing beautiful books, and many of them by my own students. So this one is just due to come out. Aquest està a punt de ser publicat. And sorry. Lastly, some more screen printing here, but this is just to give you an example of some of the PhD work that we do, the Centre for Children's Book Studies. I have a number of PhD students who are researching picture books through both practice and theory. Té molts alumnes que ara estan publicant, molts alumnes del màster que ara estan fent noves publicacions. And this project, her research is all about animal characterization. One of the outcomes is a published book. Perquè ara estan fent un projecte de caracterització dels animals i aquí tenim uns exemples. But it's not all about the commercial world. Just a few examples, or a couple of examples. This was a student from Chile who, when she went back to Chile, she was commissioned by the government to produce some images for a government-produced book to help people come to terms with the earthquake. Aquesta alumna seva, que és xilena, el govern de Xile li va demanar que fes un àlbum il·lustrat perquè la gent pogués sortir-se'n del tema del terratrèmol. So the image is about helping each other, teamwork and rebuilding. Reconstruir, ajudar, treballar en equip. And this one, a student from Syria, whose family are still in Syria, her parents, and she produced a book to help the refugees try to help them understand about displacement, about being displaced. Una altra alumna, perquè veieu que tampoc no va tot per la qüestió comercial, sinó que també d'ajudar, va fer un llibre per als refugiats sirians perquè poguessin ajudar els altres i entendre què és el que és ser desplaçat. Thanks, and I'm sorry for taking so long. I'm nearly finished. Just to say, my time has been spent recently much more writing books about illustration, because people keep asking me to write books about illustration. I think it's because there weren't many books about picture book making and children's books. So the most recent one for me has been the most pleasure to work on, because I've just been able to show all my own collection of books. And I think it also coincides with this interest that I mentioned, which I think is growing in the physical book, the book that you own and treasure and keep. So that's all I've got to say, and I'm sorry I've taken so long, but thank you. Okay. Do we have any time for questions? Ara. Algú, si vol fer alguna pregunta, tenim una mica de temps, voleu fer, l'Almudena les traduirà i podem aprofitar que tenim aquí el senyor Salisbury, que això ha sigut un plaer. Vinga. Molt bé, gràcies per la presentació, l'he trobat molt interessant i fantàstica per iniciar aquesta jornada.
M'agradaria preguntar-li, a banda de la Marta Altés, si vostè ens pot recomanar algun il·lustrador català o espanyol que vostè segueixi. I què destacaria dels il·lustradors espanyols que coneix? Would you highlight from the Spanish illustrators? Is that working? Use this one. Or this one? Is that working? Yeah. So if I understand the question correctly, yes, what other Spanish illustrators? Well, there are many that I personally admire. Actually, Gemma Merino, the book I just showed, is also Spanish, but she's based in London now. I think, and we have a few illustrators from Spain who are beginning to be known more. Elena Odriozola has kind of broken into the British market, but as I say, traditionally, it is quite insular. I think the publishers have a strong sense of what a picture book should look like, and a lot of Spanish books and French books that are so beautiful, I think they sometimes think are a foreign visual language. Que ell destacaria els de la Gemma i els de la Helena i que se n'adona que el mercat espanyol té una visió molt més ampla que el mercat britànic i que és una cosa que s'estan perdent. I think, without wishing to stereotype too much, I think the traditional British idea of picture book artwork is quite whimsical, quite light and airy, and some French books are much darker, more heavy and intense, and maybe Spanish books are more poetic, lyrical. I don't want everything to become homogenized, but it's nice to see illustrators crossing boundaries more. Li agradaria molt que els il·lustradors trenquessin barreres i que, per exemple, els britànics, que fan uns dibuixos molt lleugers, molt eteris, prenguessin model dels francesos, que són més foscos i més intensos, o els espanyols, que són més lírics, més poètics, i que hi hagués com una transmissió d'uns i altres. Qual? Hi, Martin. Hiya. How do you see the future of picture book? Is it going to be digital or no? Preguntar si, com veu el senyor Salisbury, el futur de la il·lustració, si serà més digital. De l'àlbum il·lustrat. El futur de l'àlbum il·lustrat. Do you mean as the future of the picture book generally, or in terms of its kind of visual appearance or style or trend? Well, I'm very optimistic about the future of the picture book. I think 4 or 5 years ago, everybody was saying, oh, the picture book is finished, and everybody was talking about apps. Picture book apps, and a lot of publishers were investing a lot of money into what I said at the time was a really misguided idea of trying to squeeze a Gruffalo into an app. Because children, if they want to play a game, if you want to touch an animal and it jumps, there are lots of games they can play, but most stories don't work just by a bit of animation. It was filling in all the gaps that the imagination should be for. Està parlant de que hi ha hagut un canvi d'estil i de tendència que li sembla equivocat perquè les editorials van començar a pensar en els àlbums il·lustrats com en format aplicació, en apps, i que és equivocat perquè l'àlbum il·lustrat no necessita tenir una animació perquè per a això la imaginació ja omple aquest buit. I think it's kind of ironic, when a new technology comes around, everybody is terrified of being left behind.
So everybody was running around saying we must be doing something with this technology, but nobody knew what to do with it. Now it's almost died a death. Apps are very good, I think, for non-fiction, for things that don't need a linear narrative. But what we're seeing now, as I say, is much more attention paid to the physical quality of the book, more and more very beautifully made books, and certainly in the UK, the sales of picture books are leading the recovery. Hardback, beautifully made picture books and beautiful cookery books for adults. So it's on the up again, I think. I mean, that's the commercial scene. En la part comercial és irònic que tothom no vol quedar-se enrere en la qüestió tecnològica, però al cap i a la fi, on tenen més aplicació les apps i les tecnologies i els ordinadors és en matèries de no ficció, que no tinguin una narrativa linear, com podrien ser els jocs, per exemple. Els jocs no necessiten ser històries, no tenen a veure amb les històries d'un àlbum il·lustrat, i el que sí que se pot fer servir la tecnologia és per a crear una qualitat física millor dels llibres. I think as a thing, an artifact, a picture book is, it's a perfect thing. It's for sharing and child and for reading at your own speed. Within that, that's not to say it doesn't develop and change. I think the way it's used and the ideas within it are constantly evolving. But as an object to contain its contents, I think it's perfect as it is. L'àlbum il·lustrat ja és perfecte, ja es pot compartir, es pot mirar a la velocitat que cadascú necessiti, i com a un objecte en si no necessita cap millora. Another one, sorry. Anybody. Would you consider it then as a new genre? The picture book? Yeah. Well, I suppose it is new still in its current form, in terms of the way it's used, is becoming more of a definable art form, and people are becoming more aware of it as an art form rather than another kind of illustrated book. But where it will go next, I don't know. L'àlbum il·lustrat és un gènere nou en el sentit de com es fa servir ara, que ara ja som més conscients de que és una altra forma d'art, encara que existeix des del segle XIX, però la forma com el fem servir ara és sí, una nova forma. El que passa és que no sabem què passarà en el futur. Yo quería preguntarle un poco, estaba hablando de su escuela, de los ilustradores actuales, pero me gustaría hablar de los clásicos. ¿Cómo llega a ser un álbum ilustrado o un ilustrador un clásico? Para usted, claro. How can a picture book become a classic? If I knew that, I'd be very rich. Si ho sapigués seria ric. It's one of those things you can identify retrospectively. You can never know. I mean, one of my favourite picture books, which has stayed in print for 50 years, is The Tiger Who Came to Tea. You know that one? But I would imagine when that book was published, you could imagine Judith Kerr showing it to the editor, and the editor saying, well, what really happens in this book? It's a tiger knocks on the door, he eats all the food, and then he goes away again. And, there's not really much of a narrative, but it's just totally magical. It's partly to do with the
the drawings, partly to do with the idea of this mysterious stranger. It's very understated. And it just, to me, is totally compelling. But I don't think anybody would have predicted that it would be a classic. Un dels seus àlbums il·lustrats favorits és The Tiger Who Can't See, el tigre que no... que va venir a sopar a berenar. I que ningú podia predir que tingués tant d'èxit i es convertís en un clàssic. Potser és aquesta qüestió de l'estranger misteriós, però en retrospectiva és l'únic exemple que pot dir, però mai ningú s'hagués pogut imaginar. És difícil de dir. Yeah, I'm also not sure how we define a classic. Obviously, a book that remains in print for decades and decades is one way of defining it, I suppose. People like John Birmingham, his books, or many of his best books, have remained in print and so become classics. But again, many of those books are difficult to analyze. They just have a certain magic. Hi ha molts llibres que ell ha vist mentre està a Birmingham que tenen una màgia que no poden explicar per quin motiu acaben publicant-se i publicant-se any rere any i convertint-se en clàssics. So I'm afraid I haven't come up with a very good answer. The answer is I don't know. Algú més vol? Jo volia preguntar si més o menys hi ha un tipus d'il·lustració per a cada edat o qualsevol edat és bona per entendre qualsevol il·lustració? The understanding of illustration, it depends on age. Is there any good age to understand any kind of one kind of illustration? I'm not sure I understand correctly. Are you asking whether there is a particular age when it is the optimum age for understanding illustration? Preguntes quina és l'edat òptima per entendre una il·lustració? No, em refereixo a que hi ha molts tipus d'il·lustració, l'abstracta, la realista... Aleshores, qualsevol edat és bona per entendre qualsevol il·lustració? Is any age suitable for understanding? I think I understand what you mean. I think there are kind of broad guidelines, but I think it's difficult to be too specific about it. Certainly publishers will often say to my students and graduates something like, this is very beautiful work, but a 3 or 4-year-old child wouldn't understand it. Do you want to translate that bit first? Que hi ha unes línies generals, però tampoc no estan tan clares. Normalment són les editorials que tenen més en consideració aquests aspectes de que, mira, aquest dibuix, aquest treball és molt bo, però els nens de 3-4 anys no l'entendrien. But I think in terms of style and medium, almost anything is possible. You know, when you get to the older children, the young adults, teenagers, then I think it's more about trend and work that coincides with what's fashionable. Però si ens fixem en el que és la qüestió de l'estil o el mitjà, qualsevol cosa és possible. Depèn una mica de la moda, de la tendència. The most common comment from publishers to artists who are beginning a career is they are told to brighten their colours and make their characters more appealing. Un consell que donen les editorials als artistes principiants és que posin més llum a les seves creacions i que els caràcters siguin més els personatges siguin més
més atractius. I don't know where the belief that children must have very bright colours comes from, but publishers all believe it. Well, in the UK. No se sap d'on ve aquesta creença de que per als nens els colors han de ser més brillants, però així estem. But then sometimes you get a very successful book with very dark colours, and then all the publishers want dark colours. Si es posés de moda fer colors foscos, doncs tots els editors farien llibres per a nens de colors foscos. Gràcies. Enllaçant amb això que comentava de les modes editorials, jo volia fer la pregunta al Martin sobre què pensa dels editors en general, quin perfil haurien de tenir un editor, un perfil humanista, format en periodisme, o un il·lustrador, podria ser un bon editor, o un bibliotecari, és a dir, qui decideix els llibres que es publiquen i sota quins criteris creu que els haurien d'editar. Again, I don't think there are any universal standard criteria. Different publishers have different, slightly different directions. You know, the big publishers in the UK have often swallowed up some of the smaller publishers, and so they have a kind of very general policy of trying to appeal to as many people as possible. But then, as I say, we now have some smaller publishers who have a particular mission to create books that are more artistic, or are more like Spanish books, or more like French books. If the publisher is driven, the bigger the publisher, the more they are driven by commercial ends. So they're usually chasing what they think will be the most popular. No hi ha un criteri general universal i depèn de cada editorial, però que a més les editorials grans s'han menjat a les petites i llavors s'ha universalitzat, s'ha homogeneitzat una mica el criteri. Però ara estan resorgint unes editorials petites que tenen una visió més més francesa, espanyola, sobre els estils i You said something else. Se me n'ha anat. Ha dit una altra cosa. I'm not sure how far you got, but I think your other question was about whether a librarian would make a good publisher, and I would think generally yes, and I think quite a few librarians have made the move into publishing and also the other way around, because you're uniquely placed to observe how children interact with books. It came back. I ha dit que en general el criteri és buscar la venda, llavors si se posa de moda un estil específic o van buscant en realitat què és el que els agrada als nens per a publicar llibres de nens i així. I també segueixen el criteri dels bibliotecaris. Molt bé. També m'agradaria preguntar què n'opina de les biblioteques públiques que vostè coneix, el paper de mediadors amb els àlbums il·lustrats, i què en milloraria si vostè pogués, per la seva experiència, què en milloraria de les seccions infantils de les biblioteques públiques? Què podria recomanar als bibliotecaris per millorar el paper com a mediadors amb els àlbums? She's asking about the paper of the library, the public libraries, the state libraries, spreading the picture book, and if you could give some tips or some way of dealing with them
to the librarians? To promote the picture books, gosh, that's a difficult one. I mean, I don't claim to be an expert at all on working with children, because one of the things about working with making picture books is that you actually mustn't think too much about how children will respond. You know, I think you have to make them for yourself first, rather than try and guess what children would like. But I think in terms of promoting the picture book and getting a wider awareness of its quality, I mean, I think libraries do a lot of work with bringing artists in to promote books, but to give greater understanding of how important picture books are, I think it's happening a little bit through, certainly in the UK, more and more attention in the cultural press to picture books through people like Sean Tan, people whose work crosses over with literature and art, and I think it is just happening on its own, really. En realitat ell creu que els àlbums il·lustrats no s'han de crear pensant en el que els nens els agrada o els que poden entendre amb un àlbum il·lustrat, sinó que s'han de crear pel gust mateix del que il·lustra. Llavors, ara mateix ja s'està generant una pressió, s'està donant una rellevància a la cultura i aquesta relació entre art i literatura per si mateixa. Llavors, realment, ell no es veu capaç de dir com s'ha de tractar l'àlbum il·lustrat amb el nen, perquè l'àlbum il·lustrat sí és bo per si mateix. I know it's not a good answer, but I don't feel I'm qualified to answer, really. No. Cuando hablabas de la escuela, de las clases, y veíamos a todos los ilustradores, lo que no sé, los textos, o sea, los ilustradores además escriben los textos, hay quien nos facilita textos, porque es que aquí en Cataluña o en España, cuando te dedicas a publicar álbum ilustrado, a veces lo que cuesta es encontrar buenos textos, no siempre los ilustradores escriben, y bueno, por eso te lo preguntaba. Do they write their own stories? Because here in Spain, story and picture go separately, and it's difficult to find. Not the PhD. Sorry, the masters, and it's difficult to find good stories here. Yeah, yes, that's a really interesting question. I think now, generally, the best picture books are made by one person, because, as I say, it is a completely unified medium. So there are very few writers who can write a picture book in words whilst being able to think visually. Because really picture books are born and grow usually visually. And the words are only finalized at the very end when you know the balance between words and pictures. Did you want to? Diu que els millors àlbums il·lustrats acostumen a ser els que fan només una persona per unificar tots dos medis de fer arribar la història. I hi ha molts poquets escriptors que pensin de forma visual. Llavors, normalment, ara el procés és invers i la paraula es col·loca al final de tot el procés, però la història està expressada visualment. I don't know whether the picture book Owl Babies by Martin Waddell and Patrick Benson is well known in Spain. Coneixeu Patrick Benson i...
Martin Waddell was the writer, Patrick Benson the illustrator. And Martin Waddell is a very good picture book text writer, as with Julia Donaldson and Axel Scheffler. But they are the exception. The reason I mention Martin Waddell is that he told a very interesting anecdote about working with an illustrator, which I will tell you in a moment. Ha posat dos exemples d'escriptor i il·lustrador, que en aquest cas és molt més conegut l'escriptor que l'il·lustrador, com una anècdota de com funcionen les coses, però en aquest sentit aquests dos es coneixen més pel motiu que dirà ara. The book in question, Owl Babies, is about 3 baby owls sitting on a branch, and their mother goes off to hunt for food. So the whole tension of the book is the baby owls waiting for the mother to come back, and the littlest baby owl is the most nervous one, and he keeps saying, "I want my mummy." És una història de 3 pollets d'òliba, de mussol, que estan esperant a la seva mare que vingui amb el menjar. Llavors la tensió és en aquell moment d'espera, i sobretot per al més petitet que està esperant a la seva mare. But as the tension builds up, the big moment in the book is when the mother owl returns, and visually it's a double-page spread, just showing the full wingspan of the flying mother, and the words, the previous words were saying, how much they were waiting for their mother, and then on that spread it just said, "And she came." I el clímax del llibre, que és una il·lustració a doble pàgina, que són totes les ales desplegades de la mare, i les últimes paraules que són "i ella va tornar". And it's one of the most stunning spreads in all picture books, but Martin Waddell told me that he originally wrote 4 lines of text for that page, and he said they were the best lines of text he'd ever written. And when he saw the image, he knew they were completely redundant. So you need that kind of sensitivity to for a writer and an illustrator to work together, and their minds have got to be really closely connected. Se necessita molta sensibilitat per a que un escriptor i un il·lustrador treballin junts, perquè en el cas aquest l'escriptor va escriure les 4 millors frases que havia escrit en sa vida, li va comentar al Martin, i li van convertir en 3 paraules, però es va adonar que eren totalment redundants amb la imatge. Per això aquesta comunicació il·lustrador-escriptor és molt important. You could never imagine a book like Marta Altez's book No, written by 2 people, because you cannot separate the words and pictures. It's a theatrical performance. En el cas de la Marta Altez, del llibre no pot anar separat el text de la imatge, perquè el significat és que va tot junt. Most of my students create their own content, and almost all of them arrive saying, "I don't know how to write. Do you teach creative writing?" And we say no. It's kind of embedded in the process of writing with pictures. It's much more like film directing, really. And sometimes they suddenly realize they've created a picture book without thinking about words, and gradually the words come. Molts dels seus alumnes comencen el màster que tenen els seus propis continguts, que els han creat, però també hi ha d'altres que diuen que no saben escriure, i se'n van adonant que a mesura que van dibuixant, el contingut es va creant a l'hora que dibuixen. Algú right at the back. Algú és allà. Bona tarda. Jo volia preguntar què és allò que hauríem d'evitar o allò que hauríem de promoure amb els nens perquè no perdin
la capacitat que tenen de pensar i expressar-se amb imatges. What they should avoid or what they should reinforce to let children think and express themselves drawing. Sorry, what kind of... Some tips about reinforcing and avoiding dealing with children. Ets bibliotecària o profe? Sí, però no cal des de la biblioteca, vull dir, quan treballem amb els infants o quan tenim infants a prop i ells dibuixen. What they should do to encourage drawing or what they should avoid doing to encourage children keep on drawing. So the question is how to encourage children to keep drawing? Yeah. I don't know. I think most children draw naturally. There are all the temptations of screen and games and things. I think just give them the materials to draw. Let it be part of the culture. I think when children look at picture books, they usually want to draw in response. My own son is only 14. He's a teenager now. But he still draws because there's always paper and there's always stuff there to draw. I mean, that's when I can get him off the phone. But it can be a battle. But I mean, it's a huge issue, I think, generally. Drawing is being marginalised, certainly in the UK, in schools, more so now with recent political developments. And I think it's so important for many, many reasons to bring back drawing. Els nens ja de forma natural s'expressen dibuixant i deixant a banda les tentacions de les pantalles i donant-los material suficient, ells mateixos ja comencen a dibuixar perquè formen part de la cultura, ells se volen involucrar i de fet quan qualsevol nen veu un llibre, un àlbum il·lustrat, ja tenen ganes de dibuixar. Diu que el seu fill té 14 anys i que quan no està al telèfon, com que ja fa paper i hi ha cosetes per a dibuixar, doncs ell encara s'expressa dibuixant. I que també a l'escola se li ha de donar molta importància, ara se li dona molt als coneixements bàsics, a les competències, però dibuixar és fonamental. I think most people accept that there is an age around sort of 8 or 9, I think, when children suddenly become self-conscious about drawing and conscious of what they think a good drawing is supposed to look like. In other words, like a photograph. But if there are ways of getting around that and just allowing children to express themselves through drawing, I think it's very easy for adults to give children the impression that they're not good at drawing, that there is this kind of good at drawing and bad at drawing. The most important thing is doing it. Diu que hi ha, alguns estudis diuen que als 8 o 9 anys és quan es desperta la consciència dels nens sobre el que estan dibuixant, de que són capaços de dibuixar. Llavors és la tasca de l'adult permetre'ls que dibuixin i no jutjar, perquè quan es categoritzen els dibuixos entre dibuixos bons i dibuixos dolents, això no té importància, el que és important és que dibuixin, permetre'ls dibuixar. Alguna pregunta més? Sí, perdó. No? No, I don't think. Algú més? És que des d'allà dalt no hi ha gaire. Allà. És que parlant sobre aquest tema, jo volia comentar que a la meva escola, i suposo que moltes escoles també ho fan, els il·lustradors venen a les escoles
i fan conferències i expliquen als nens com dibuixen. Creu vostè que alguns il·lustradors potser hauríem de visitar també molt més les escoles perquè els nens s'hi engresquessin? Do you think it's useful that the illustrators should go more to the schools? I don't know about more, but I think it's a really important and useful thing because it really does build a connection for the children between the idea of this book as a thing and that there is really, you know, a real person behind, and for artists to draw with children, I think is, you know, I think has a huge effect on children. I do think it's a very positive thing to do. There are some illustrators who are much better at working with children than others. I have a colleague at the School of Art who's now in his 80s, and he is a wonderful illustrator, but he did one school visit and he was so traumatized he never went again. But you have people like Marta, who is just wonderful with children. So yeah, I think you have to be careful choosing people who connect really well with children. There are some brilliant illustrators who connect with children through their books, but not so well in person. Diu que ho recomana de totes perquè sobretot dona la idea de que hi ha una persona al darrere del dibuix, al darrere de la il·lustració, que és molt més real i molt més tangible i reforça la idea del llibre com a objecte. A més que hi ha il·lustradors que treballen amb els nens, que encara és molt més motivador per als nens i que sobretot s'ha d'escollir aquí portar a l'escola perquè sigui una persona que connecti amb els nens, que per exemple la Marta doncs sí que és meravellosa en aquest sentit, que hi ha un col·lega seu que és un il·lustrador fantàstic però es va quedar traumatitzat de l'única visita que va fer a una escola. Molt bé. La última, algú la vol fer? Si no, ho deixem aquí. Thank you very much, Martin. It was a pleasure to have you here, and I think it's a good beginning for our summer school. Thank you very much.